Estem a l'aire, estem a l'aire! Surt, surt! Molt bona nit. O molt bona tarda. Obrim el telenotícies amb el reportatge de les obres del carrer Gran d'Argentona. Ens informa el nostre reporter Eloi Campos des del carrer Gran i la plaça Nova. Bona tarda, estem aquí al carrer Gran d'Argentona, on fa uns mesos es van començar les obres de remodelació urbanística. Aquest projecte està impulsat per al Pla Zapatero, creat per fer front a la crisi i l'alt percentatge de l'atur. Ara els hi passarem un reportatge amb més detalls. Les obres al carrer Gran van començar el dia 30 de març. L'Ajuntament d'Argentona ha invertit bona part dels diners del planer en aquest projecte. Les obres avancen a un bon ritme. Amb les obres es vol arreglar l'estat de la calçada, de les voreres i soterrar tots els cables d'electricitat. A part d'augmentar la capacitat del clavegueram, el carrer serà peatonal, amb el fi de dinamitzar les compres i fer-les més agradables. Per tant, un cop les obres hagin finalitzat, comprar a Argentona serà més fàcil, més ràpid i més agradable. Per tant, s'espera augmentar les vendes. Però això també comporta una pèrdua de llocs d'aparcament. Per això la gent que ve de fora li serà més difícil deixar el seu cotxe per fer les compres. Hola, estem aquí al carrer Gran, amb dos xupacàmeres al costat meu i ara anem a fer una entrevista als botiguers d'Argentona. Hola, bona tarda. Què li semblen les obres del carrer Gran? Bueno, les obres al carrer Gran actualment diuen que ens beneficiaran, però actualment ens estan portant perjudici. I creiem en el futur i hem de creure que serà per bé. I li afecten a l'hora de vendre? Sí, evidentment el primer mes no es va notar massa, però després cada mes ha anat baixant un 10, un 20, un 25% de les vendes. I creu que beneficiaran el negoci en el futur? Això és el que la gent entesa a l'hora de l'economia diuen que beneficia aquestes àrees així, aquestes àrees peatonals beneficia. Però nosaltres els botiguers tenim una mica de dubte i està en què beneficia si realment hi ha un pàrquing o una cosa que la gent pugui aparcar i tingui una facilitat de venir. Si això no existeix, que és el que hi ha actualment, tenim una certa por. I és molest treballar amb el soroll i la pols i tot el que comporta tenir unes obres? És molt molest. Sobretot jo aquesta setmana he estat treballant aquí al davant i ha sigut horrorós. El que passa és que, esclar, quan fan les obres a casa teva també és molest. Llavors comprenem o hem de comprendre que hem de tenir una mica de sacrifici. Doncs moltes gràcies. Hola, Què li semblen les obres al carrer Gran? em semblen bastant bé perquè així activaran una mica més el que és el comerç i així els dissabtes la gent podrà passejar més i venir més aquí a comprar el que és els pobles i no aniran a Mataró. Li afecten a l'hora de vendre? Home, ho hem notat una mica, però la veritat és que no gaire. Nosaltres venem bastant bé per al tenir productes de primera necessitat, o que són xampús i tal, i la veritat és que bastant bé, no notem gaire. I és molest treballar amb tant de soroll i tanta pols? Sí, sobretot la pols, ens porta de cap perquè tot el que és de bolsos i bijuteria ens embruta molt, els aparadors, cada 2 per 3 hem d'estar escombrant i no serveix de res, vull dir que una mica sí que molesta. Bueno, doncs moltes gràcies. Bueno, a vosaltres, merci. Bona tarda. Què li semblen les obres del carrer Gran? Doncs bé, perquè com que van a càrrec del govern, degut al plan aquest doncs molt bé. I li afecten a l'hora de vendre? Home, una miqueta sí, perquè com que queda interrompuda de la circulació i la gent no poden venir amb cotxe ni es poden parar davant, doncs una miqueta sí. Creu que beneficiarà el negoci? Home, serà com semipeatonal i jo m'imagino que la gent podrà passejar millor i comprar més tranquil·lament i estarà més tranquil el tema. I és molest treballar amb tant de soroll i tanta pols? Una mica sí, però bueno, ja estem acostumats. Després de no sé quants mesos ja amb la pols i la formigonera i tot, ja ens hem acostumat, no hi ha problema. Doncs moltes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Com li sembla que van les obres al carrer Gran? De moment van molt bé i com que estem acabant suposo que acabaran bé també. Per què van apostar per aquest projecte i no un altre? Perquè era una oportunitat que no podíem deixar escapar, no ens costava res al poble i a més feia molts anys que se'n parlava i era necessari, tots els sectors sempre ho havien demanat i va ser una oportunitat que vam voler aprofitar. Creu que això beneficiarà el poble?
segur que sí. Tots els pobles tenen alguns carrers en el centre dels pobles que són de vianants, que serveixen per passejar, per anar a comprar tranquil·lament, per als vianants, que no estiguin ocupats per cotxes, i aquí a Argentona no en tenien. I el carrer Gran és el carrer que ha de permetre que l'eix cultural i comercial doncs, sigui més potent i més fort. Segur que sí que ens beneficiarà a tots. Doncs moltes gràcies. Què li semblen les obres del carrer Gran? Em sembla molt bé, em sembla que és una millora important pel poble i que era necessari tenir una zona comercial a dir al poble que tenim. I com creu que beneficiarà el poble d'aquestes obres? Pues que no tindrem el trànsit tan intens que teníem aquí a la zona central i que podrem tenir una zona de passeig i comercial més agradable. I molesten molt aquestes obres? Totes les obres molesten mentre es fan, però després són agraïdes. Vale, moltes gràcies. Bona tarda, estem aquí al carrer Gran d'Argentona observant les obres que s'estan fent des de fa uns mesos. Aquestes obres estan impulsades per al Planeta Zapatero, creat per... Bona tarda, estem aquí al carrer Gran d'Argentona, on s'estan fent les obres des de fa uns mesos. Vale. Ja. Què li semblen les obres del carrer Gran? Bé, Ja. Bona tarda. Què li semblen les obres del carrer Gran? No lo sé. Veia que no ho sap. Vull pinxo. Eloi, és molt sagrat. No m'apuntis, a mi no m'apuntis. No m'enfoquis, Tinc d'estimatge, Eloi. Què li semblen les obres del carrer Gran? Puta! Surt! Ai! Estem a l'aire. Surt! Estem a l'aire. Surt! Estem a l'aire. Oh. Estem a l'aire. Molt bona tarda. No, espera, perquè ens informa... Ai, puta. Obrim el Telenotícies amb les obres del carrer Gran d'Argentona. Des d'Argentona. Obrim el Telenotícies amb les obres del carrer Gran d'Argentona. Obrim el reportatge amb les obres del carrer Gran d'Argentona. Obrim el Telenotícies amb... És que... Obrim el... Ostres, que m'he d'aquesta caleta. Ja, Estan passades. Pues clar, com un dia.